l'aniversari del Club Futbol Sala Molins 99. Realment avui estem celebrant 25 anys, però no és del tot veritat. Tot això neix al voltant del 1991. Hem posat una taula petita que acabem d'utilitzar ben a prop d'aquell racó i un document commemoratiu de l'aniversari. La vida m'ha anat ensenyant que hem de ser agraïdes i agraïts i per aquest motiu volia fer-ho amb un seguit de persones i estaments. Sense aquestes jo no seria qui soc ni el club hauria arribat a on està. I així ells van veure amb nosaltres adolescents i joves que tenien ganes de jugar a futbol sala a Molins, que fèiem les coses amb ganes d'aprendre i ens van encoratjar a fer de monitors. Posteriorment em ja han explicat a fer un club petit. Voleu pujar de categoria, volem jugar a la màxima, doncs quedeu-vos aquí amb les vostres amigues i amics, des de l'última categoria fins a arribar a nacional. És un sentiment inexplicable. Som aquí per aprendre un esport i per jugar. I el resultat ha de ser, a priori, secundari. Gràcies a tots i a totes i visca el futbol sala Molins 99. Agraïments, evidentment, a tota la gent que un dia va decidir fundar aquest club. Ben a les famílies que confien en un club. Moltes felicitats i pels propers 25 anys. Gràcies. Felicitats pel que heu construït, felicitats pel que heu fet durant 25 anys, felicitats en com ho heu fet i felicitats en definitiva per haver generat una il·lusió esportiva més a Molins de Rei. Anem a fer el sorteig. Un altre cop.